Dies abans de la seva detenció, Rafael Patxot havia escrit al seu col·lega i amic Eduard Fontserè, director del Servei Meteorològic de Catalunya, explicant-li el perill en què es trobaven ell i la seva dona, Lluïsa Ravell. La Guerra Civil els havia sorprès a la seva casa d'estiueig de Mosqueroles, on havien estat a punt de ser afusellats. Només la conversa calmada de Patxot havia pogut evitar la tragèdia. Eduard Fontserè s'havia posat en contacte amb el conseller de Cultura de la Generalitat, Ventura Gassol, que havia organitzat un arrest fictici per poder protegir el matrimoni de camí a Barcelona, des d'on podrien fugir cap a França, on els esperaven la filla i els nets. Rafael Patxot, el mecenes català més important del segle XX, juntament amb Francesc Cambó, es veia obligat, als seus 64 anys, a fugir d'amagat de casa seva. Amb el temps, la gent oblidaria el seu nom, però malgrat tot, el seu llegat el perviu. En l'escenari de la meva infantesa, la mar hi ocupa un gran espai lluminós que dibuixa l'horitzó de migjorn. Rafael Patxot neix l'any 1872 a Sant Feliu de Guíxols, en el si d'una família benestant propietària d'una fàbrica de taps de xampany. Té una infància feliç. El seu pare, Eusebi Patxot i Llagostera, és un gran pianista que viu lliurat a la música. El seu avi, Rafael Patxot i Ferrer, havia estat alcalde de Sant Feliu, molt estimat per la població. Després d'estar intern a Barcelona, Patxot segueix els seus estudis a Londres, que es converteix en la seva pàtria intel·lectual, on referma dia a dia la seva vocació per la ciència i l'observació del cel. Aleshores jo tenia 17 anys i tocava tota mena de tecles. Piano, microscopi, paral, histologia, matemàtiques, futbol, orientalisme, tenis, anatomia, literatura... És a dir, el garbuix propi d'una edat, navegant en popa d'una voracitat mental insaciable contra la qual res no podia. En aquella barreja emotiva de la meva intel·lectualitat hi surava l'astronomia. A Londres, una notícia fa miques la felicitat del jove Patxot. La seva mare, Clara Joubert, acaba de morir amb tan sols 38 anys. Rafael torna a casa d'immediat, deixant inacabats els seus estudis. Al cap de 3 anys, el 1893, la vida del noi rep un altre sotrac. El seu pare, que patia un reuma inflamatori que l'havia acabat deixant sec, mor amb 48 anys. Rafael, que en té 21, es troba de sobte amb la responsabilitat de fer-se càrrec dels seus 5 germans i d'una fàbrica de 130 obrers. Poc després, el 1894, es casa amb Lluïsa Ravell, amb qui s'havia promès als 16 anys. S'havien conegut a l'internat on estudiava la germana de Rafael. Lluïsa pertanyia a una acabalada família de comerciants que tenien negocis en diversos països de Sud-amèrica. El caràcter serè i reflexiu de Patxot de seguida es va sentir atret per la vivor d'aquella noia, divertida i plena d'imaginació. Allà mateix on ara s'alça la torratxa de la Casa Nova, jo havia construït el meu observatori català, amb el qual em vaig consolar durant uns anys del desviament que les crueses de la vida havien portat a la meva vocació científica. La mort dels seus pares empeny Patxot cap a un altre camí, però no vol renunciar completament al seu somni científic i es fa construir un observatori astronòmic a la casa de Sant Feliu de Guíxols. El bateja amb el nom d'Observatori Català. El seu instrumental és dels més avançats de l'Espanya de l'època.
Aviat, els estudis de Patxot també inclouen la meteorologia. Gràcies a les seves observacions, es converteix en un dels pioners més destacats de la ciència del clima a Catalunya, especialment en l'estudi de la pluja i dels núvols. Entre la fi de 1899 i el març de 1900, els obrers de les fàbriques de taps de Sant Feliu es declaren en vaga. Patxot és l'únic patró que creu legítim el dret dels obrers a sindicar-se. La seva independència de criteris el situa en un terreny perillós entre els treballadors i els empresaris. En un clima de violència creixent, Rafael i Lluïsa, pares de dues nenes petites, la Montserrat i la Maria, veuen amenaçada la seguretat de la seva família i decideixen traslladar-se a Barcelona. Els Patxot s'instal·len en una torre del passeig de la Bonanova, on neix la Concepció, la tercera filla. Rafael treballa en el negoci del seu sogre, dedicat al comerç al major amb l'Amèrica del Sud. Encara que al futur mecenes no li agrada la vida de ciutat, de seguida aprofita per estrènyer els llaços amb la penya de l'editorial Avenç, que pretén apropar la llengua catalana als corrents estètics europeus. A l'Avenç, Patxot freqüenta personatges com Pompeu Fabra, Antoni Alcover o el seu gran amic, el poeta Joan Maragall. Patxot col·labora al Diari de la Il·lustració Catalana, amb articles de divulgació científica, sobretot d'astronomia. S'uneix amb entusiasme a la campanya de la Biblioteca Popular de l'Avenç i tradueix al català la novel·la Urània, de Camille Flammarion, El viatge al voltant de la meva cambra, de Xavier de Mestre, i un recull d'escriptors nord-americans. L'any 1919, la tragèdia marca un punt i a part en la vida de Rafael Patxot. La Montserrat, la seva filla gran, mor als 24 anys de la grip espanyola. El dolor per la pèrdua el porta a fundar un programa per ajudar noies de Sant Feliu nascudes en ambients humils. Alhora, associa el nom de la Montserrat a l'Institut de Cultura de la Dona, fent-se càrrec del pagament de la biblioteca. Però les desgràcies encara no s'han acabat. L'any 1925 el colpeix la mort de la segona filla, la Maria, amb 28 anys de miocarditis aguda. En record de la Maria, a qui ell somiava llegar les seves recerques culturals, crea una fundació per atorgar beques a noies catalanes que no tenen mitjans per poder estudiar. Seguint l'estela d'honorar els seus familiars, Patxot funda el concurs musical Eusebi Patxot i Llagostera, en record del seu pare, que premia obres dels grans compositors catalans de l'època, i el concurs de treballs històrics, polítics i socials, en record del seu avi, Rafael Patxot i Ferrer. En memòria de la seva mare, Clara Ravell, institueix assegurances maternals i pensions de vellesa a dones necessitades de Sant Feliu. Com a homenatge a la seva vocació científica, dona a llum, el 1922, un premi per a treballs fisicomatemàtics, les Memòries Patxot. L'any 1919, l'única germana de Lluïsa Ravell mor també de la grip espanyola. Concepció Ravell fa marmessor de la seva fortuna al seu cunyat. Per deure moral, Patxot accepta el càrrec i crea la Fundació de Recordança Concepció Ravell i Civils, a través de la qual du a terme dues de les seves obres més ambicioses. El Dia de Reis de 1922,
el mecenes reuneix a l'Orfeó Català diverses entitats culturals per proposar-los l'obra del cançoner popular de Catalunya. Patxot ofereix a l'Orfeó la direcció tècnica del projecte, amb el mestre Pujol al capdavant. Un ampli equip de col·laboradors s'encarrega de les missions de recerca al llarg dels Països Catalans, on recullen i anoten més de 40.000 cançons. Vaig llogar un pis a la Via Laietana, on s'instal·là l'oficina musical del cançoner. Jo hi tenia la meva taula de despatx i anava cada dia al matí, seguint el meu costum de controlar personalment les meves fundacions. El mateix esperit popular batega en el projecte de l'estudi de la Masia Catalana, que Patxot ofereix al Centre Excursionista de Catalunya l'estiu del 1923. Sociòlegs, geògrafs, historiadors i arquitectes es dediquen, al llarg de la dècada dels 20 i dels primers 30, a documentar la vida de la pagesia catalana. Mitjançant la Fundació Concepció Ravell i Civils, Patxot subvenciona la secció de núvols del Servei Meteorològic de Catalunya, en la qual ell prossegueix els estudis iniciats a Sant Feliu. Gràcies al seu immens arxiu de fotografies, aquesta secció es converteix en una de les més importants del món. El 13 de setembre de 1923, el general Primo de Rivera fa un cop d'estat i puja al poder. Patxot respon a la dictadura amb la institució que du el seu nom i que plega tots els seus mecenatges, la institució Patxot. A través d'ella, sufraga les publicacions de l'Institut d'Estudis Catalans, que ha quedat mancat de recursos a causa de la política anticatalanista de Primo de Rivera. Alhora, decideix que l'acció internacional és la denúncia més eficaç de la situació que es viu a Catalunya. D'una banda, la institució Patxot posa en marxa un concurs emparat pel Tribunal Permanent de Justícia Internacional de l'Haia sobre les relacions entre el dret internacional i el dret interior. Al mateix temps, la institució s'ofereix a sufragar la publicació de l'Atles Internacional dels Núvols i dels Estats del Cel, dirigida pel Comitè Meteorològic Internacional. Malgrat la varietat de noms de les seves institucions, al darrere d'aquestes obres culturals i de moltes altres, sempre s'hi troba una única figura, Rafael Patxot. En la societat, tothom deu fer sentir la seva nota, i aquesta és la meva. La independència intel·lectual que no es compra, ni es ven, ni es pot confiscar, ni empresonar, i encara menys afusellar, perquè no és material, sinó espiritual. Al llarg de la seva vida, el mecenes va concebre la seva riquesa com un mitjà per dur a terme una obra social, cultural i científica en favor de Catalunya. Astrònom i gran navegant, va restar sempre completament indiferent al poder i per això mai va voler acceptar càrrecs públics. I tota aquella barreja de realitats i records anava passant allà en la riba. I jo m'ho estava mirant de mar estant, a bord d'un vaixell de guerra, camí de l'estranger. Jo moriré lluny de la meva terra, després d'haver-la servit tant com he pogut, fins i tot sacrificant la meva trajectòria personal.